L'ocupació hotelera a Balears ha baixat un 8,5% durant el mes d'agost, però així tot continua sent la comunitat autònoma amb més ocupació de tot l'Estat. Així ho reflecteix l'enquesta de conjuntura turística hotelera que ha publicat avui l'Institut Nacional d'Estadística. Balears no ha arribat als 9 milions i mig de pernoctacions que va aconseguir durant l'agost de l'any passat, però ha pogut ocupar el 82% de les places hoteleres per davant de Catalunya i de Canàries. Les illes han estat la destinació preferida dels turistes estrangers. Aquesta comunitat ha concentrat el 39% de totes les pernoctacions amb una estada mitjana de 7 dies.